Del mar al mar, la Punta de la Banya ha sigut l'escenari d'un nou alliberament de tortugues marines. Tres juvenils de pocs anys i dos subadults sobre els 25 quilos que fa unes setmanes havien quedat atrapats accidentalment a les xarxes d'arrossegament de pesca. Des del maig del 2017, un protocol entre la Generalitat, la Fundació CRAM, el cos d'agents rurals i les confraries de la Ràpita, el Canà i l'Ampolla estableix com actuar. Avisen quan han trobat una tortuga, quan han pescat una tortuga, se'ls espera quan arriben a port, s'agafen aquestes tortugues i es porten a les instal·lacions del CRAM. Allà, amb una càmera hiperbàrica, doncs, diguem-ne, se les torna a posar en una condició de pressió de temperatura i a poc a poc se les va retornant a pressió de nivell de terra, i d'aquesta manera les poden retornar al cap d'un temps al mar. La principal patologia que poden patir és el síndrome descompressiu, tot i que moltes vegades també descobrim que poden haver ingerit algun ham en el sistema digestiu, o bé també plàstics i diferents patologies que també els hi poden afectar, que podem tractar i podem solucionar a la Fundació. Una espècie protegida, una espècie en perill, i hem de pensar que cada individu, i sobretot aquests individus que ja són grans, que són adults, que ja han passat per moltes vicissituds de la seva vida per arribar, doncs, a l'edat adulta, i que realment, doncs, són molt valuosos per l'espècie. Per tant, és molt important recuperar-los un altre cop a la natura. El nombre de tortugues trobades mortes ha disminuït sensiblement i per primera vegada s'han recuperat més animals vius que morts. L'any passat se'n van recollir 67, mentre que amb el que portem d'any ja en són una trentena.